Bé, més que fer una pregunta, també que ha estat molt bé l'acte, vinc també de Tàrrega, hi ha alguna persona, si vol intervenir també que ho faci, de la Marea Blanca, que com ha dit la Isabel Tarruella, que és metgessa, la Marea Blanca, diguem, a les nostres comarques, va néixer sobretot a Lleida, va néixer primer a Lleida, vull dir, que és una assemblea o una plataforma, diguem-ho com vulguem, d'usuaris i treballadors. Per tant, és molt interessant aquesta unió on hi ha personal que coneix el tema i que té també, diguem, que està ben vist, una autoritat i usuaris, diguem, que es preocupen per això, per la sanitat pública. Bé, jo volia també dir, doncs, com està la situació de la Marea Blanca i animar a Cervera i a la gent de Cervera que ha muntat aquest acte i que té tot un interès, que no ens hem de quedar només en fer una xerrada informativa, només, sinó que us invitem i us animem a formar el que sigui una Marea Blanca o almenys fer una difusió i fer un ressò i una mobilització per aturar el que ha explicat l'Albano i el que ha explicat la metgessa, la Isabel de Tàrrega. A partir d'aquí, doncs, la Marea Blanca està recollint coses concretes que es poden fer o que es poden començar a fer, que aquí a Cervera també ho esteu fent. Recollir signatures per aturar el consorci aquest de Lleida, aquest fantasma. S'han recollit més de 6.000 signatures en aquestes comarques, cosa que és molt difícil. Només pel 23 d'abril a Tàrrega es van recollir més de 1.000 signatures que s'haurien de tenir per al 31 de maig, això és només un mes, això és d'aquí només una setmana, o si no s'haurà de deixar alguna setmana més perquè això és una cosa, com explicava la Isabel, de mesos que això ja ho volen fer. I ho volen fer per l'agost, i ho volen fer pel juliol, i això s'ha d'aturar d'alguna manera. Les majories al Parlament són les que són, però la mobilització entenem que és l'única manera d'aturar això. Llavors, animem a fer difusió, el boca a orella, les xarxes socials, que mireu al Facebook de la Marea Blanca de Lleida, que es va actualitzant. Tot això de la Marea Blanca és una cosa que es va fent improvisada, diguem, però és a dir, hi ha una agressió, un atac, un intent de privatització de la sanitat, per tant s'ha de donar resposta. Això no és que siguem ni gent superformada en el tema, ni gent que sapiguem 10.000 històries, simplement és fer una oposició i a Cervera és de la mateixa manera, amb autogestió, intentant mirar quin full de ruta podem seguir per aturar això que comencen per Lleida, aquest anys, i que anirà extenent-se per tot Catalunya, que és la seva intenció. A partir d'aquí, signatures, difusió, es poden fer taules per recollir signatures. A Tàrrega també s'està començant a fer, i n'hi ha uns quants, fer llençols blancs, com aquesta pancarta on hi diu sanitat de qualitat 100% pública, fer una mena de llençols o de pancartes i penjar-les al balcó, com han penjat estelades, per exemple, que es visualitzi, que la gent ho comenci a parlar, que es vegi, perquè ells no esperen que hi hagués cap oposició a aquest consorci. Per ells qualsevol oposició, es va fer una manifestació a Lleida, ja és alguna cosa. Que la gent diu, és que no serveix de res, és que faran. Ells no esperaven una oposició, qualsevol cosa ja és més que res. I després es fan concentracions, també a Lleida se'n fan els dimecres, si no m'equivoco, a Balaguer també es fa a les 9 del matí al CAP cada setmana el divendres, el dijous, a Lleida a Tàrrega, es fan el divendres al matí, a les 8 del matí, es fa una concentració també per aturar l'ENS, al Pirineu també es fan aturades i mobilitzacions. També es pretén, ara vaig acabant, també es pretén anar a Barcelona un dia, al govern o a la plaça Sant Jaume, perquè això realment és una decisió que ve del govern, anar també algun dia, d'alguna manera, per mostrar que el que estan tirant això endavant és el govern. I després també s'està començant a parlar, i jo personalment crec que s'ha de fer, és fer unes tancades, almenys un dia, o una ocupació dels centres d'atenció primària, evidentment que no destorbin la feina dels professionals, però fer una tancada a quants pobles millor i al màxim de centres possibles, tant a les comarques de Ponent com a les comarques del Pirineu, per visualitzar i per fer extensiva també aquesta lluita contra aquest ens privatitzador de la sanitat. I bé, a partir d'aquí, això, us animem a fer tot això, si voleu constituir o com sigui, o simplement posar-vos a treballar, o la gent que està mobilitzada amb el multireferèndum, posar-se a treballar també amb la sanitat pública, és una cosa que s'ha de fer perquè l'estiu és mala època i això ja ens ho volen colar com han estat explicant. I a partir qualsevol oposició que fem ha de servir d'alguna cosa i ja està, res més. Evidentment aquí també ja fa un temps que hem començat, poquet a poquet, però
potser perquè som més tranquils, però ara estem recollint, per exemple, signatures a les farmàcies de Cervera i al CAP. Cada dia ens encarreguem de posar una mica de paradeta davant del CAP perquè tothom qui passi per allà pugui signar. I la realitat és que està funcionant molt bé. La gent va signant, si no ho heu fet encara ho podeu fer. Aquí també ho podeu fer. Hem deixat una tauleta per poder el qui pensi que no ho ha fet, que ho faci i us ho agrairem. Vam començar també a fer una concentració davant del CAP de Cervera, ho vam fer fa 2 setmanes. De moment no hem continuat, però a partir d'ara em comprometo jo amb els meus companys, perquè aquí també n'hi ha algun altre, que ho farà també, que sí? Quim? Doncs els divendres a les 10 del matí ens trobarem 10 minuts, que no l'estorbi massa les nostres consultes, perquè mirarem de no pertorbar gaire la gent, però davant del CAP cada divendres farem una trobada. I això té que ser un increixendo, el que diu ell, vés a saber el que podem acabar fent, però que aquest increixendo s'haurà de fer. De veritat, és el que ha dit la Isabel, amiga, companya a les batalles també de defensa del tema sanitari i sobretot dels metges a Lleida, no? I que d'alguna manera el compromís és el vostre, els que hi perdreu sereu vosaltres. Nosaltres podem tenir més problemes o menys, però la realitat és que si això d'aquí es va derivant cap a aquest mare magnum tan estrany que ens han explicat, a part de no tenir cap control, estarem condicionats exclusivament pel tema econòmic que ens vulguin plantejar ells. Amb el sentit de retallar, segur, però també amb altres sentits. Per tant, els que s'han explicat aquí. Per evitar això, hem d'evitar que deixi de tenir-se el control públic que s'ha de tenir a tots aquests temes. I l'única manera d'evitar-ho, nosaltres ho veiem així, és mantenir-ho tot sota l'ègida de l'ICS i potenciant l'ICS aquí a Lleida, en tot cas. Aquest és el camí raonable, que diuen que no volen fer. Bé, jo no dic res més, si algú vol dir alguna cosa, però sobretot, comptem amb altres. Hi ha una cosa més. Veieu que aquí jo tinc uns quants fullets d'aquestos, amb fulles per signar. És perquè si ho voleu passar als vostres pobles, o bé, nosaltres que ho hem fet a les farmàcies han sigut molt col·laboradores, ells ho recullen. Un bon lloc són les farmàcies que hi ha a la comarca. Si algú coneixeu algú de les farmàcies, els hi passeu, els hi expliqueu el que fa el cas. Si han de tenir contacte amb algú, poden contactar perfectament amb... Si hi ha de ser una persona a la que poden contactar i que han de contactar amb mi em coneixen sobradament, pot ser amb mi o amb qui sigui, no passa res. O portar-ho aquí al CAP de Cervera, que ja sabran on trobar el material per donar. Jo en tinc a fora, us en donaré, si m'ho demaneu, perquè ho pugueu repartir. Jo espero que les signatures s'allarguin una mica, perquè més valdria que si poden ser 20.000, millor que no siguin 10.000, no? Que era l'objectiu. A veure si és possible allargar-ho alguna setmana més, perquè en una setmana serà poc per recollir-ne més. Per tant, ja us direm de moment, la recollida seria a partir del dia 30 d'aquest mes. Quan si en teniu ens les feu arribar. I si s'acaben, feu unes fotocòpies o ens en demaneu que també us en portarem més. Moltes gràcies. Una de les coses que a mi em preocupa més és aquest moviment, si realment es vol fer una cosa nova, és a dir, fer aquest ens fantasmagòric on quedaran reunits hospitals, els dos grans hospitals, també el de Tremp, i els CAPs reunits sota un ens que no sabem encara com serà i com anirà. Això vol dir que l'anterior no va bé, o no ens serveix, o no és vàlid. O sigui, una mica ara em poso com a advocat del diable, no? És a dir, com que no va bé, els nostres polítics estimats, que es preocupen tantíssim per la ciutadania, diuen, ostres, això no va bé, per tant, ho hem de canviar, no? Ho hem de fer d'una altra manera que ens surti més econòmic i més eficaç, eficient per a la població. Això seria la postura de l'advocat del diable, no? De dir, bueno, seria una postura lògica, per què no? Algú pot pensar que la cosa va per aquí, pot pensar. Jo, evidentment, no ho penso en absolut, però vaja, algú pot pensar-ho. Després, un altre aspecte preocupant també que veig és que aquest tipus d'experiments, a la vista del que s'ha fet a la resta de el que s'està fent a la resta de Catalunya, també és molt preocupant que es vagi a fer a les terres de Ponent.
Tots sabem que les Terres de Ponent som els últims del pastís. Vulguem o no, som els últims del pastís. Hi ha uns diners i aquests diners es reparteixen. El grosso queda a Barcelona, després vindrà Girona i després Tarragona, i el que queda, si és que queda alguna engruna, aquesta engruna anirà a parar a Lleida. Per què? Perquè hi ha poca població dispersa i població que li resulta difícil de fer pinya. Hi ha un històric que ens diu que les coses han anat d'aquesta manera. Aleshores, tampoc em sembla una casualitat que aquest experiment, que aquesta proposta que ens fan els nostres benvolguts gerents de la sanitat la vulguin fer aquí a Lleida. Jo diria que aquesta classe d'experiments, una primer graciosa, com s'ha dit sempre, i l'altra al laboratori, com s'ha dit sempre. Perquè si ells consideren que l'actual model sanitari aquí a Catalunya i concretament aquí a Lleida, a les Terres de Ponent, no és eficaç, per què no busquen un model ja existent? Per què van inventar-se un maremàngum com aquest? Per què no van a la japonesa a copiar? Anem a veure aquesta situació segurament que es dona en altres indrets del món. Llavors anem a veure en quin lloc ho fan, en quin lloc tenen aquest problema, o l'havien tingut i el van arreglar d'aquesta manera. Van fer això, però en benefici del ciutadà, no de les butxaques privades. No de les butxaques privades com anem. És que aquí hi ha una quantitat impressionant de gerents amb un morro que se'l trepitgen. És que no es pot dir d'altra manera. Llavors, jo, Isabel, per acabar només, volia preguntar-te això, el per què volen fer tot aquest canvi, que aquest canvi també vol dir al mateix temps diners, clar, les coses, aquí hi hauran d'haver assessors, aquí hi hauran d'haver informes que valdran 17.000 no sé quants, 50 euros, d'aquests que no d'allò, i hi hauran d'haver no sé quantes coses més, una quantitat de diners que veurem que seran impressionants, tot plegat per crear un ens que ningú sap a hores d'ara què és això. Escolta, no hauríem de fer primer un programa pilot? Lleida. És a dir, abans de fer una cosa amb un territori tan gran, no hauríem de provar això en una zona més petita i si va bé, llavors l'ampliem a la resta? Voleu dir que ho estan fent bé? A veure, Lleida és petit. Lleida és petit, al costat de... O sigui, respecte de Catalunya, Lleida és petit. Per altra banda, dins de Lleida es troben la situació idònia perquè el 80% de Lleida és Institut Català de la Salut i el 20%, només el 20%, és una empresa pública gestionada privadament. Per tant, això és important. Segona, és un tema polític. S'està privatitzant tot i la sanitat també la volen privatitzar. I el govern se treu una responsabilitat de sobre dient aquí tens aquests diners i espavila i dona aquest servei. A l'hora de reclamar també serà molt complicat reclamar, perquè això seran pilotes fores, no, això ho gestiona aquest, no, això no sabrem mai on s'ha d'anar. Sí, no sabràs mai on has d'anar. Tercer punt, llei... Em permets un moment només, és que m'agradaria dir una cosa. Ningú ha demostrat, hores d'ara, amb tot el que portem d'història de la humanitat, ningú ha demostrat que la sanitat privada sigui més eficient que la pública. És a dir, ho faci més bé que la pública parlant a nivell de nació. No està demostrat. És a dir, el fet de dir que aquí t'ho passo, aquí t'ho dono, aquí tens un pressupost, senyor empresari, i espavilis. No està demostrat que aquest senyor ho farà més bé, No està demostrat, Per tant, compte, que potser hi ha altres interessos amagats i que hi són, que és el punyetero diner i punto pelota. A veure, la pública, a pesar dels diners que es gasten, és barata, perquè
som dels puestos on s'està posant menys diners per persona per fer tota l'assistència. I quan fa 3 anys estàvem a 1.200 i bastants euros per càpita de pressupost, també érem dels més baixos i ara estem als voltants de 1.000, o sigui, hem rebaixat quasi un 30%. És que aquí ja no es poden fer més filigranes, vull dir, i estan passant coses que no surten a la llum perquè ningú té el valor de treure-les a la llum i perquè llavors ens acusen de que fem alarma social i això és molt típic, l'alarma social. Sobretot no creeu alarma social. Les coses s'han de dir, s'han de fer i són serioses, i sobretot quan es tracta de la salut de la gent. Hi ha un altre punt que l'han confessat i és que això ho ha demanat Lleida. No Lleida, població, treballadors, professionals, no. Ho han demanat els gerents de Lleida i ho han confessat en públic. I han tingut el valor de dir que això es ve demanant des dels anys 80. Per què? Perquè volen negociar els calés aquests i el que els molesta és tindre que anar a Barcelona i discutir amb altres gerents a veure si a mi me'n toca un 1% més o un 0,5% menys i fer aquest joc. A veure, jo he sentit explicar que l'ICS ho tenien que fer empresa perquè seria més àgil, però després resulta que no han desenvolupat la llei de l'ICS i no som tan àgils com podríem haver-ho estat. Doncs que ho facin, que busquin els mecanismes però sense sortir de dintre del paraigua de l'ICS, que és el que demanem. Ja que som el 80 i el 20, doncs passeu aquest 20 aquí dintre. Ah, no, això no pot ser, perquè, clar, algú hi deu de guanyar i no interessa. I algú sap el que guanyen i interessa passar a l'altre costat. Vull dir, jo ho veig així de clar. Quan es va aprovar això que ens has llegit abans, el decret de govern, l'acord de govern, vaig trucar a Alba Vergés. Alba Vergés és la persona que s'encarrega de l'àmbit de la sanitat a Esquerra Republicana. I li vaig preguntar, escolta'm, m'imagino que això ho aturareu. Vull dir, dic m'imagino perquè en l'esperit fundacional d'Esquerra Republicana sempre s'ha lluitat contra això, sempre. Doncs la seva contesta va ser que hem de veure aviam com va. Hem de veure aviam com va. Ja ho hem vist, fa 30 anys que ho estem veient com va. No cal veure, però és que a més, vostè va dir, mai ningú ha demostrat. El que sí hem pogut demostrar, i d'una manera empírica, és que això porta corrupció. Us llegiré una cosa que es va dir al Parlament l'any 2008 quan s'investigava les irregularitats i els escàndols del Servei d'Emergències Mèdiques, que també funciona amb aquesta mena de xanxullos i tal. Escolteu, això es va dir al Parlament quan es va presentar l'informe de la Sindicatura de Comptes sobre què havia passat al Servei d'Emergències Mèdiques. Es va dir, quan l'informe va sortir, això ho va dir un diputat que després us diré quin és, quan l'informe va sortir, l'informe de la sindicatura, un determinat interventor del món municipal es va mirar l'informe i li vaig preguntar, escolta, hi veus moltes irregularitats aquí? I em va dir, moltes no, totes. I això és literal, està en les actes del Parlament. Diu, moltes no. Totes vol dir totes les possibles. És a dir, aquí s'han conculcat tots els principis, tots i cada un. Això ho va dir Francesc Sancho, de Convergència i Unió. Doncs hem recollit tot el que s'ha dit i tot el que s'ha descobert aquí i és que no t'ho acabes. Facturar el triple per l'atenció, contractar el teu germà. Això, el senyor Xavier Crespo, tenim tota la documentació on es demostra que ell, a Blanes i Calella, es va fer un ens d'aquest tipus. I sabeu què va ser el primer que van fer? Van comprar el consultori del senyor Xavier Crespo, amb diner públic. Un cop s'havia comprat amb diner públic aquest consultori, i això ho va fer l'ENS
igual que el que volen fer aquí, amb diner públic el van equipar per modernitzar-ho. Quan van acabar d'equipar-ho i modernitzar-lo, li van tornar a vendre a Xavier Crespo per menys diners del que Xavier Crespo li havia venut sense equipar. Això és el que porta això. I jo li vaig dir a l'Alba Vergés, encara tens algun dubte de que això és igual a corrupció? Què esteu esperant? Jo he sentit tot això que heu explicat de coses que es volen fer. Ahir, si després agafeu una de les revistes, en la contraportada hi ha una entrevista a una economista que es diu Àngels Martínez Castells, que a més porten moltíssims anys treballant en l'estudi i la denúncia del que està passant a la sanitat pública. I jo, en una xerrada abans d'ahir a Barcelona, li vaig preguntar què hem de fer, què hem de fer. I em va dir, la PA va haver-hi un moment, la PA, la plataforma que es va adonar que o es plantava o no hi havia res a fer. Aquestes majories només hi ha una manera d'aturar-les, i és al carrer. Insisteixo, i això és una opinió meva, l'única manera és fer entrar en raó a Esquerra Republicana. Jo no sé si aquí hi ha un regidor d'Esquerra Republicana. El que passa és que si no aturen això, perquè, i amb això acabo, Esquerra Republicana té un pla, no? Té un pla, no pot deixar caure aquest govern perquè hi ha tot un tema, perfecte. I jo l'altre dia parlava amb un i em deia és que hem hagut de vendre aquells edificis de la Generalitat perquè amb aquells diners recaptàvem i teníem un pressupost i això fa que el govern no caigui. Jo puc estar més d'acord o menys amb això, però certament respon a una estratègia, perquè dius, mira, si això et permet donar un any més i podem tirar endavant la consulta, doncs és una estratègia i potser tenen raó. Però és que aquí no estan estalviant res. Aquí no estan ajudant a qui ni que es faci consulta, no estan ajudant a res més que a robar a Convergència i Unió. Sembla ser que Convergència i Unió els ha dit, si tu em deixes robar, i et deixo fer la consulta. És que al final haurem d'acabar així, perquè, i això també s'ha de dir, si tu mires els partits i els càrrecs implicats en el robatori constant, bàsicament són Convergència i Unió i el Partit Socialista. Per tant, jo crec que Esquerra és el lloc on s'ha d'anar. Us llegiré per acabar l'ampliació de la denúncia que va fer la CUP de Reus, presentada a la Fiscalia ara ja fa 2 anys, i on es diu clarament la realitat de la sanitat d'aquest país. I s'assenyala amb claretat qui són els que estan fent i els que volen fer. Diu que de tots els fets que han estat aportats a la Fiscalia es podria deduir l'existència d'una xarxa criminal integrada per un número indeterminat de càrrecs i empleats públics, organitzada amb la finalitat d'espoliar la hisenda pública per a benefici particular i possiblement encoberta per als càrrecs del govern de la Generalitat. 5 del 4 del 2012. Aquests càrrecs són Boi Ruiz, són Padrosa, Artur Mas, Germà Gordó i una sèrie de gent que estan fins al coll. O els aturem o se'ns carreguen. No hi ha opció. Per tant, jo crec que això ens ha d'ajudar a tenir una contundència total. I probablement ens haurem de plantejar començar a fer escratxes, perquè és que si no ens se senten, no ens podem quedar a casa. Perdoneu que m'he enfadat ara, però és que és per enfadar-se. Corroborant el que dius d'Esquerra, quan vam estar al Parlament, les juntes de personal vam estar parlant, entre altres, amb Esquerra, i el senyor Oriol Junqueras s'enfadava molt quan li dèiem que això era fer el niu per la corrupció. S'enfadava moltíssim i deia, no ho permetrem, ho perseguirem, ho controlarem, Però, clar, si és tan difícil demostrar-ho, quan ho perseguireu? D'aquí 3 anys, que ja això ja ho tindrem desmuntat? Corrobore.